Introducció. Aquest treball que he realitzat explica el que m'ha passat durant tots aquests anys que he viscut, des del 2004 fins ara, el 2007. Espero que us agradi i que us ho passeu bé. 2004. Àmbit personal i familiar. El 2004 vaig néixer a Xina, a la província de Hunan. La ciutat era Xianxia. De nom em van posar Se Xiao Chuan, que significa petit riu. Àmbit social. Un terratrèmol a l'oceà Índic provoca una cadena de sismes submarins devastadors que afecta 8 països del sud-est asiàtic, provocant la mort de milers de persones. 2005. Àmbit personal i familiar. Aquest any, el mes de març, em van venir a buscar a Xiangxia, la capital de Hunan, els meus pares, l'Estanis i la Teresa. Quan van dir el meu nom en xinès, que va ser el primer que van dir, els meus pares em van agafar. Jo tenia dues galetes a la mà i reia molt. No vaig plorar gens. Vaig viatjar amb avió fins a Barcelona, on m'esperaven la família i uns amics. El mes de setembre vaig començar a anar a la guarderia. I anava dues hores al dia. Les altres les passava a casa amb la meva mare. M'agradava molt anar a la guarderia i anava molt contenta. Aquest any vaig aprendre a caminar tota sola. També deia mama i papa. Vivia a Santa Perpètua del Mogoda. Àmbit social. El 15 de juliol es va estrenar als cines la pel·lícula de Charlie i la fàbrica de xocolata, dirigida per Tim Burton i protagonitzada per Johnny Depp, que interpreta Willy Wonka, i Freddie Highmore, que interpreta Charlie Rocket. La pel·lícula està basada en el llibre de Roald Dahl. 2006. Àmbit personal i familiar. El 2006 continuava anant a la guarderia i anava més hores i m'hi quedava a dinar perquè la meva mare treballava. Parlava moltíssim i m'agradava molt la música. Un dia em vaig escapar del bressol. La barana era bastant alta i a l'altre cantó hi havia un llit per quan fos més gran. Donava copets del bressol fins que vaig arribar al costat del llit i llavors vaig saltar al llit i me'n vaig anar al menjador. Àmbit social. El 23 de febrer, una banda armada perpetra aquest, el robatori més gran de la història del Regne Unit. S'emporten més de 73 milions d'euros d'una empresa de seguretat. 2007. Àmbit personal i família. Aquest any vaig començar a l'escola CIP Santiga. Feia P3 amb una mestra que es deia Lídia. Me l'estimava molt perquè era molt carinyosa. També vaig començar a fer sensibilització musical a l'escola de música. Ho passava molt bé. Aquest any, al febrer, va néixer el meu cosí petit, en Martí. Àmbit social. L'1 de gener, Romania i Bulgària passen a formar part de la Unió Europea. 2008. Àmbit personal i familiar. Aquest estiu, el mes de juliol, vaig fer un intensiu de natació i vaig aprendre a nedar. Estava molt contenta. Vaig continuar anant a l'escola i aquest any la meva classe es deia Montseny. Sempre havia anat a l'hora del conte a la biblioteca. Era molt divertit. Un cop al mes, els meus pares em portaven a veure espectacles de teatre per nens. Àmbit social. Va ser el 50è aniversari de la creació de la NASA. 2009. Àmbit personal i familiar. Vaig anar al centre comercial i em vaig trencar el dit petit de la mà esquerra. Mentre em venia a buscar l'ambulància, una botiguera, em va veure plorar, em va donar una pirueta. Àmbit social. Aquest any va ser l'any de Darwin, un científic i naturalista que va escriure L'origen de les espècies, un llibre que explica que els éssers fins d'ara són d'unes espècies més primitives. 2010. Àmbit personal i familiar. Vaig aprofitar al màxim aquest any perquè sabia que seria l'últim any que estaria vivint a Santa Perpètua de Mogoda. En l'acabar el curs, els meus pares i jo ens mudaríem. Jo estava trista per haver de deixar Santa Perpètua, però a la vegada contenta per començar una nova etapa a Vilanova de Sau. Jo a l'escola es van convidar a mi a fer-me dibuixos i enganxar-los amb la cartolina. El 2010 també vaig començar a fer dansa. Àmbit social. S'adjudica la crisi a Grècia i amenaça amb estendre's per la resta d'Europa. 2011. Àmbit personal i familiar. L'any 2011 ja vivia aquí i vaig començar a l'escola de Vilanova de Sau. Feia segon i anava amb en Magí, un ex alumne. Vaig notar un gran canvi perquè abans anava a l'escola Santiga i la classe era entre 25 i 30 alumnes
i l'edifici era gegant. En canvi, aquí érem 9 alumnes a la classe i l'edifici de l'escola era un petit. Àmbit social. El govern espanyol rebaixa la velocitat màxima per circular per autovies a 110 km per hora, dins d'un paquet de mesures per estalviar per tot. 2012. Àmbit personal i familiar. Va ser el primer any que anava de colònies. Ho vaig passar molt bé. Van haver-hi moltes experiències noves a aquesta escola, com per exemple la Castanyada, les colònies Sant Jordi o el Galí. Aquest any fer teatre també va ser nou per mi. Vaig començar a fer classes de violí i paraules. Àmbit social. A Nigèria, conflictes per terres deixen saldo d'almenys 50 morts. 2013. Àmbit personal i familiar. Aquest any vaig anar a Disneyland París. Em va agradar molt pujar totes les atraccions. També em vaig fer una foto amb Mickey Mouse. Estàvem instal·lats a l'hotel Cheyenne, al nord-oest. Ho vaig passar molt bé. El 2013, els meus pares i jo vam anar tota una setmana a Buí. Era molt comú. Àmbit social. Irlanda assumeix la presidència semestral de la Unió Europea. 2014. Àmbit personal i familiar. Al setembre del 2014 vaig voler fer dansa a l'estudi de dansa Teix i deixar el violí enrere. Feia mig d'estil i hip-hop. Em va agradar molt començar a dansa perquè feia amigues noves de la meva edat i perquè ballar m'agrada molt. Àmbit social. El 9 de novembre se celebra la consulta sobre la independència de Catalunya. 2015. Àmbit personal i familiar. Continuava fent dansa. Feia mig d'estil i jazz. Aquest any vaig celebrar el Dia Internacional de la Dansa a la plaça dels Màrtirs i anava a moltes escoles de la comarca. Va ser molt divertit i vaig passar molts nervis. Àmbit social. El 22 de març hi ha un referèndum per decidir si el Moianès és de la comarca. 2016. Àmbit personal i familiar. Aquest és el meu últim any en aquesta escola i l'any que ve me'n vaig a l'Institut de Calla Pines. El 2016 he anat al Cel de Sallent, un lot, al Volcà de Montsefopa, al Fat, etc. Àmbit social. Hi ha hagut la investidura de Carles Puigdemont i Casa Major com a 130è president de la Generalitat de Catalunya. L'arbre genealògic de part de mare. La Teresa és la meva mare. Els meus tets són en Josep i la Neus. Els meus cosins en Martí de Mireia. Els meus avis la Conxita i en Joan. Els meus besavis la Neus, en Felip, la Teresa i en Miquel. L'arbre genealògic de part de pare. Les tanis és el meu pare, els meus tiets, els que van dir Inés, i el meu cosí petit, en Martí. Els meus avis són l'Inés i l'Adolfo, i els meus besavis la Maria, la Saturnino, la Juana i l'Estanislau. L'àlbum de fotos. El 2005, Riqui, estava a la casa de Santa Perpètua, al dinar de l'Inglaterra. Això és del 2006 i estava a la casa dels tiets de Barcelona. El 2007, aquí, a la casa de Maria Dolors, a Gana Cuneta. I el 2008, a casa meva. Aquí el 2009, a casa meva, amb els cosins i els tiets. I aquí a la meva habitació, amb una certa cosa. El 2010, a la meva habitació, amb el tutor de ballet. I aquí posava molt, amb el meu vestit. Aquí, el 2011, estava el Cosmo Caixa, el vostre monat. I aquí, el 2012, l'aniversari d'Antoni, que és la seva manteu, i el Parxo. A les vacances d'avui del 2013, vaig trobar un gat que vivia per allà, i vam deixar entrar a l'habitació, i aquí un dia que vam anar a fer una excursió, vam trobar un gat. El 2014, a Santa Perpètua, a casa d'uns amics, i a l'excursió a Girona, temps de flors. Aquí el 2015, amb els meus pares a la parada de Sant Jordi, i aquí fem un cert que pot ser. El 2017, aquestes són les actuals, a les dues, estava a Sant Llorenç, fent una sessió de fotos, per favor. Això és un recull de fotos d'aquí a l'escola.